bon dia a tots i a totes. Benvinguts a este ple extraordinari. I bueno, la justificació d'este... Comencem? Sí, perdó. Vale, no, no, tranquil. La justificació d'este ple extraordinari és que s'han de presentar una subvenció de l'IBACE que per brevetat de presentació del tot el papeleo, la justificació pues han de presentar, han de votar per ple i després també han d'aprovar el pla local de cremes, que ara després comentarem conforme vagin els 500 punts. I bueno, pues anem a donar pas al primer punt. En primer lloc, hi ha que ratificar els punts de l'ordre del dia, ratificar i votar la seva inclusió en l'ordre del dia per a la seva, i justificar-vos que no s'han convocat les comissions informatives perquè no estaven els informes fets encara i ara pues, ja estan, a cada un s'han entregat els informes i tota la paperassa justificativa de cada punt per a que siga revisada i pugui ser votada ara en aquest moment. I bueno, pues, el primer ordre del dia és la inclusió de, en l'ordre del dia de la sol·licitud de la subvenció de l'IBACE 2020. Votem. Vots a favor de la inclusió de la subvenció? Molt bé. Bueno, pues el primer és la sol·licitud de la subvenció de l'IBACE del 2020, que és per a millores en els polígonos industrials. Vam mantenir una reunió el dius passat, en els empresaris de l'Olleria, sobretot del polígon del Carrascot, hi ha una sèrie, una llista de coses per a fer millores. Algunes ja han estat fetes, altres falten per fer, i bueno, doncs van decidir, en els empresaris que van acudir a la reunió, que s'havia d'acabar el polígon o no. I, com tots sabeu, quan passeu per allí, el firme, el que és l'asfalt, està molt deteriorat. Hi ha zones que és la zona de l'alcantariat que n'hi ha que s'han afonat i el que han de fer pues, és a fer una altra capa d'asfalt per a millorar ixe firme, que és el que interessa. I després pues, ja per part dels empresaris pues, ja s'acabarà el que són les ceres i les faroles a través d'unes quotes. I bueno, pues, això és el que nosaltres vam arreplegar i ara portem així el ple perquè es pugui fer aquestes coses. Ara s'han fet ja en punts la fibra òptica que ja s'ha fet també el de les càmeres de vigilància, s'ha fet el depòsit per a millorar el tema contra incendis, s'han fet les zones verdes que no existien i bueno, pues, ara ja tocava pues, pegar-li una capa d'asfalt perquè és necessari millorar ixos carrers, algunes parts de carrers del polígon industrial. I bueno, pues, ara donem pas a Julià, el compromís. Sí, bon dia. A veure, així que es planteja és una subvenció, una cosa que en principi el polígono, aquest tipus de subvencions són per a millora de polígons. I clar, estem parlant d'una zona que no ha estat urbanitzada per els seus propietaris. Per tant, entenem que no és una millora. El que s'està fent així és pagar amb diners públics les quotes d'urbanització dels propietaris que estan obligats per llei a fer-ho. Per tant, no volíem correcte això perquè, conforme el seu partit també va dir fa doncs uns anys, vull dir, les quotes d'urbanització les han de pagar els propietaris, que són els que estan obligats per llei a finalitzar el polígon. Aquest polígon no està acabat, no d'ara, igual fa 20 anys que aquesta zona no està acabada, perquè els propietaris van deixar de pagar o perquè l'Ajuntament no es va reclamar la continuació dels pagos. Per tant, entenem que destinar uns diners públics d'una subvenció que ve a l'Ajuntament per a benefici només d'uns quants empresaris, creguem que no està massa correcte, sobretot perquè crec inclús que aquesta actuació no entraria d'acord amb la llei de subvencions
perquè estarien cobrint unes despeses obligatòries d'uns propietaris per a fer un, per a destinar uns diners públics en benefici d'una gent que té noms i cognoms. I evidentment, vull dir, primer estan les obligacions de la gent i després, quan se fan les obligacions, doncs poden haver millores, poden haver ampliacions, poden haver coses que entre tots ajudem a fer. Jo entenc que la situació de l'ampliació de la zona B i C del polígon té una mala... Bueno, no té una mala, és que no està acabada, simplement. Per tant, com no està acabada, doncs pues s'ha d'acabar. I l'han d'acabar, que té l'obligació d'acabar-la. I en aquest sentit, fa 3 anys que els empresaris, quan Compromís estava governant, també ens demanaven que s'acabara. I hi havia opinions de tots els gustos. Hi havia empresaris que deien, no, és que això ho han de pagar els propietaris, perquè se sentien agraviats, perquè ells havien pagat les seues potes en altres zones, havien pagat tot el que li va dir l'Ajuntament, havien compensat l'ocupació d'espai públic i de zones verdes amb diners, amb un calendari de pagaments, i ara veien com una altra gent no és que no havia pagat les seues quotes i continuava treballant allí, sinó que damunt ara seria l'Ajuntament el que li pagarà una part. I dic una part perquè fa uns anys també nosaltres vam demanar un estudi econòmic de què valdria, perquè el projecte igual té 20 anys o més, a lo millor, i estaria desfasat, segurament. Per tant, el que vam demanar va ser una actualització més o menys dels preus i de les coses que n'hi havia que fer per acabar mínimament allò. I estem parlant d'un projecte que amb el projecte d'execució material, amb els impostos i amb el benefici industrial, estaríem parlant de poc més d'un milió i mig d'euros, del qual 200.000 euros només de gasto d'obra serien per a asfalt. Podem ajustar, si voleu, i 250.000, a lo millor en IVA i algun cost i alguna baixa que se puga fer en la licitació. Però, a banda, hi ha que acabar les voreres, hi ha que posar il·luminació pública, perquè no n'hi ha, hi ha que canalitzar les comunicacions, perquè van en postes per fora i de quan en quan se tallen les comunicacions, s'ha de netejar allò perquè no està acabat. Per tant, jo entenc que una cosa és acollir-se a una subvenció que n'hi ha per acabament de polígons i l'altra cosa és destinar uns diners públics que venen per a millorar el polígono per a utilitzar-los per a acabar una part que tenen uns propietaris que estan obligats a fer. Per tant, aquesta dicotomia, jo entenc que l'Ajuntament puga ajudar o puga treballar per a la consolidació d'empreses o per a que... De fet, l'Ajuntament, des de fa 2 legislatures, aquest Ajuntament dona ajudes als empresaris per a contratació, per a innovació tecnològica, per a reforma... Vull dir, són ajudes, són subvencions que es poden acollir tots els empresaris. I això és públic, hi ha un baremo, se puntua, la gent se presenta i té dret o no a la subvenció i en quina determinada quantia. Però això és una ajuda que dona la Conselleria d'Economia perquè això, des de fa uns anys la Generalitat Valenciana otorga subvencions als ajuntaments per a la millora de polígonos i en aquest sentit els empresaris moltes vegades ens han demanat millores, el depòsit de l'aigua contra incendis, la presentació de la zona en quant a vies verdes i senyalització horitzontal i vertical, tot això es va fer en programes sol·licitats de l'anterior legislatura i també el circuit tancat de càmeres de seguretat i de control de trànsit, que també es va fer. Bueno, estem parlant d'un millor de pues, 1,5 milió d'euros, si no m'equivoque, durant 3 anys. Bàsicament 1 milió durant 800.000 euros el primer any, després 250 i 250, 300.000 euros. Val? I això s'han gastat en els epígrafs que estava. I en els epígrafs de la subvenció en ningú moment posa acabar polígonos. Posa millora de la xarxa viària o millora de l'accés. Si hi hagués un projecte potser que diguera no, anem a millorar l'accés però el camí del farasí. Això entra dins del plan este. Val? Què passa? Pues que això potser només interessa als treballadors que van allí, no? I a determinada gent, per això no li interessa. A determinada gent, a l'Ordi, el que li interessa és vindre i dir-li a l'Ajuntament paga allò que jo no he pagat. I clar, ahir hi ha una confrontació d'interessos, no? Perquè la mateixa gent que diu això porta 20 anys sense pagar. I no pagarà. Perquè no vol pagar. Perquè si volguera pagar, no jo voldria pagar. I
Bueno, hi ha empresaris que no són els mateixos perquè han venut el negoci, han vingut les naus i són altres. Però bueno, qui compra l'activitat i el solar ja sap els deutes pendents que té. Però, si és que li ho vol dir, ho hauria de saber. Per tant, hi ha una sèrie de condicionants en què l'Ajuntament pot ajudar i la tocarà són una sèrie d'obligacions que té qualsevol veí de l'Olleria per llei, perquè ara, no ho sé, qualsevol urbanització que se puga fer, no bo, els veïns estaran obligats a pagar. Doncs, bueno, doncs potser serà l'Ajuntament el que asfalta els carrers, a partir d'ara, no? No sé, vull dir, hauríem de veure quina dicotomia i quin greuge comparatiu pot haver, no ara, amb els que han pagat abans, sinó ara amb els que hauran de pagar després. Per tant, jo entenc, o nosaltres entenem, que una cosa és demanar una subvenció per a millorar el polígono, o els accessos al polígono, o rescatar algun tros de pavimentació que estigui mal, i l'altra cosa és acabar unes obres que no va acabar i estava obligat a fer-ho. No sé, vull dir, són dues coses bastant diferents, perquè això al final es tracta de justícia social, i així al final pareix que uns estan obligats a fer-ho i ho han de fer, i altres estan obligats, però anem a perdonar-los una part. Sobretot perquè està fent-se quan no hi ha cap compromís per escrit ni ferm de que els diners que falten per pagar a eixos propietaris van a pagar-se. Per tant, és com un cant de sirena on anem a fer una cosa, bueno, que després veurem si l'accepten o no l'accepten, perquè al final això és una sol·licitud a la Conselleria d'Economia que haurà de veure l'expedient i dir si complís els requisits o no, perquè fa dos anys a molts ajuntaments es van retirar part de les subvencions per no complir els requisits. Per tant, hi ha que ser una miqueta honest i reconèixer que és un polígono que no està acabat d'urbanitzar i que, per tant, primer s'hauria d'acabar d'urbanitzar i després s'hauria de mirar. Si no hi diguem, és que en el projecte d'urbanització, anem a pensar, no inclou, està per llei, però anem a pensar que no inclou la xarxa de comunicacions en fibra òptica. Bueno, doncs no ho inclou, no estan obligats i l'Ajuntament, en una mostra de voler potenciar una zona que està consolidada allà, d'empreses, vol potenciar que tots tinguin accés a alta velocitat de comunicació. I això no és en el projecte i no està obligat a fer-ho el propietari. Bueno, això seria una millora. Jo això entenc que és una millora i la valoraria positivament. Val? O l'eficiència energètica són perilles de tungsteno que consumeixen molt i ara que menys són perilles de neto que consumeixen menys. Ahí també modernitzem el polígono i es beneficiem tots, perquè al final la llum de les faroles la paga l'Ajuntament. Ahí hi ha gent que no se beneficia. Bueno, pues és que al final també els diners públics són per a coses d'interès general i poden haver subvencions. El país perfecte. Han hagut fases que han tingut subvencions. Però han tingut subvencions públiques on la gent ha participat i ha aconseguit una sèrie d'inversions que han complementat la feina que tenim que fer ells. Des de l'última fase, que encara no està recepcionada, doncs ahir hi ha molta gent que ha pagat i les ajudes que haurà tingut, no sé quines hauran sigut, però bueno, encara no estan treballant allí i no poden perquè no tenen llum. Però vull dir, al final són coses i plantejaments diferents que han de tindre en compte a l'hora de poder justificar una subvenció o no poder justificar-la, i sobretot perquè n'hi ha gent que toca a la mateixa porta cada volta que canvia l'alcalde i demanant el mateix. Per tant, al final, a voltes n'hi ha que fer-lo saber, que ja ho saben, que hi ha coses que es correspon a ells i hi ha coses que correspon a l'Ajuntament. Hi ha moltes maneres de col·laborar en la millora del polígono, però diners públics destinats a una millora, gastar-los en unes obligacions que tenen una sèrie de propietaris, que tampoc són tots, vull dir, és una cosa que no vegem correctament. Gràcies. Vale, pues... bueno, pues... honestitat, garantia social, diners que són d'interès general... Pues mira, tot això que acaba de dir, hi ha coses que són certes, com que els empresaris han d'acabar de pagar el que no està pagat i han d'acabar de fer les seres, han de posar la llum, perquè si no les càmeres per la nit no es veuen algunes zones de la llum, per falta de llum, es podria fer d'eficiència energètica, només d'una part,
Sap que la responsabilitat, si n'hi ha algun, el perill que n'hi ha la Junta en els carrers on estan acabades les voreres, la responsabilitat és de l'Ajuntament. Vostè ha sigut 6 anys alcalde i no ha tingut valor per enfrontar-se a aquestes persones i dir-li, acaba de pagar el que falta pagar. Sí, falta valor, perquè fa falta garantia social per acabar el que n'hi ha, perquè els treballadors van allí a treballar. Per què no li s'ha demanat als empresaris que acabaren de pagar? Perquè és tan fàcil com agarrar un paper i dir, vaig a girar-li unes cotes i va vostè a pagar això. Ja està. Després, les zones verdes de la fase consolidada també entren en les quotes urbanístiques. I vostès van fer unes zones verdes. No les van millorar, no. Les van crear noves, que s'haurien d'haver fet els empresaris en el moment de què s'haurien de fer. Perquè igual com es fan les ceres, es fan els carrers, es passen els tubos de l'aigua, els de la llum, i ho han de pagar cada propietari, les zones verdes i les zones dotacionals també les tenen que pagar els empresaris. I les van fer vostès en diners públics, que era per interès general i garantia social. O justícia social, vostè ha de dir garantia social i justícia social. Per tant, sap vostè que fer unes, perquè la subvenció crec que diu que és per a millorar zones verdes, no per a crear les noves. I en el polígon industrial no n'hi ha ni una zona verda a crear. Si és de veres... Diu millora de zones verdes i implantació de zones verdes. Implantació de zones verdes. Fer-ne noves. Però... En lloc diu asfaltar carrers. Però la implantació... Però vostè sap que al polígon industrial, a l'empresari li tocava fer les zones verdes. Pagar en les cotes. Igual com quan tu no asfalta el carrer i arregla la cera i fica la farola i fica la llum i fica de tot, també té que posar un toc a la zona verda els pinets o les carrasquetes o totes aquelles coses que fan falta en la zona verda. No anem a crear-la. Això estava creat. Ara, m'han dit, anem a crear una zona verda al costat de la que n'hi ha feta allà. Doncs vale, doncs la creem i la fem. Però la zona verda estava creada allà. Li té que pagar, cada propietari té que pagar la zona verda. En tots els polígons industrials de l'olleria. Cosa que no s'ha fet en cap. I en tinguem 3. O 2. I no s'ha fet en cap. I s'ha de pagar, l'agent urbanitzador tiene que pagar. La zona verda. Per tant, no sé jo què estan dient de crear i de reasfaltar i que no entra i no sé què. No sé. Això és una cosa que arreplega l'alcalde en una reunió que mantenen els propietaris de les zones estes i els diuen, vulguem que estiga el carrer en condicions. Doncs l'asfalt, anem a asfaltar-lo, que ja està asfaltat, i les voreres no estan asfaltades, les tindran que pagar ells. I els empresaris, per almenys que van vindre, van a comprometre's a ficar les voreres i a pagar les faroles i tot el que falta per pagar, que és un picó més gran, com m'has dit. I l'asfalt, ja n'hi ha una capa d'asfalt, es ficarà, es reasfaltarà el que està en males condicions, perquè així n'està. I el que no vulgui pagar, li se passaran les quotes i pagarà. I s'ha acabat. I si m'han de pegar garrot, que me'n peguen. Que me'n peguen. Que per això sóc l'alcalde. Però tindran que pagar. I acabar el polígono que toca. Igual com en la part de darrere, també estic intentant que s'acabi. Igual com faria vostè. Jo no li dic que vostè no ho faria. I es reuniria amb qui tinga que reunir-se. I estic peleant, i estem peleant, i estem reunint-se. I estem veient-nos totes les persones implicades perquè s'acabi la part de darrere. Que és la zona que uns certs propietaris van voler ampliar i tenen els terrenos sense llum. I els que tenen terrenos sense llum, hi ha molta gent que tenen terrenos sense llum
darrere estan en la fase consolidada i en la fase per consolidar. Tenen terrenos en els dos o tres puestos de l'Ajuntament. I per tant, jo no sóc l'alcalde el que ve, s'inventa la cosa i diu no, mira, avui m'ha alçat el capritxo de que vull que s'acaba el polígono. Doncs no. Jo llanço les reivindicacions que tenen els propietaris de les parcel·les. I la reunió era per tots. I va vindre el que va voler. Per tant, jo no m'invente res. Jo estic així defendent els interessos de tots. I quan m'ha estat arreglant coses pel polígono, i netejant, i ficant coses, vale? El primer que diu la gent pel Facebook és i quan ho terminen? I per què l'Ajuntament no termina les calles, no sé què? Ho han dit en comentaris de les redes socials. I sí, per què no acaba l'Ajuntament i per què no arreglen i està ple de forats? I hem anat a tapar forats. Perquè estem com ha dit, ahir n'hi ha entre els 4 o 5 forats que s'han de tapar perquè... Sí, però les zones... Sempre s'han tapat. Molt bé, parem molt bé. Però ara n'hi ha forats que s'han de tapar. I l'any que ve hi haurà uns altres forats que s'hauran de tapar. Però el que estic dit... Quan t'acabes d'ahir, m'asfaltaràs el meu camí. I el camí d'un altre, o la cera d'un altre que no la té feta, perquè no la va fer, no va urbanitzar, i ara el tocarà fer-la. Però igual com les zones verdes. No. Perdona. Bueno, cada un lloc d'una manera. Clar, que sí. Parla, Ruth. A veure, és que estàs mesclant conceptes. Claro que sí. A veure, així tens un llistat que va de l'A a la O, on diu els ítems que entren a la subvenció. Un ítem, tu has dit les zones verdes, podríem haver dit el depòsit d'incendis o les càmeres, estan així, serveis contra incendis, vigilància a través de circuit tancat de televisió, connectat a la policia local, millora de zones verdes, implantació de zones verdes, i sobre el viari de recorreguts biosaludables, regeneració paisatgística i ambiental, tots aquests ítems estan. El ítem que no existís i que tu, a través d'una memòria ambigua, li vols colar a la conselleria, és acabar una urbanització, perquè no és arreglar l'asfalt. I l'asfalt mai ha tingut capa de rodadura, no està acabat. Per això les trapes de nau ja estan aixina d'altes. Tu el que pretens és a veure si cola i traus diners de l'IBACE per acabar una cosa que haurien d'haver pagat unes persones. Si n'hi haguera una subvenció que fora acabament de polígons, com a locos, votaria tots que sí, perquè crec que no n'hi ha ningú en aquest poble que no vulgui que s'acabi el polígon. El que passa és que el que tu estàs fent és utilitzar una subvenció que és per una altra cosa, a veure si cola això. I la meva pregunta és molt senzilla. Ara es demana la subvenció, en aquesta memòria que va per ahir aixina dient que si n'hi ha enclots, que si des camions, que si no sé què. L'IBACE diu que sí, perquè davant de la memòria l'IBACE dirà, ah, doncs vale, concedida, pren el paperet, que diu que tens els 200.000 euros. I tu fas el projecte, visites l'obra i tal, i a l'hora de justificar la meva inspecció, que han vingut a voltes. No sempre. Sempre. I diuen, esto no és el que tu has demanat en la memòria. Es minoren els diners, o es retiren. Això qui va pagar-ho? El poble. L'Ajuntament. Qui va pagar això? O sigui, les persones que saben que esteu demanant un ítem que ahir no està, esteu dient que sí. Tu entens el que jo vull dir? O sigui, jo crec que tot el món d'este poble vol que s'acabi el polígon. No conec a ningú que no vulgui que s'acabi, perquè és lògic, o sigui, i no conec a cap alcalde que no els va pelear amb els empresaris perquè s'acabi el polígon, perquè és beneficiós per a tots. Ara, perquè s'acabi, tu no pots agarrar una subvenció que és per una altra cosa i l'estar fent això, perquè estàs arriesgant-te a quedar-te sense, a banda ja de que l'honest o no honest que pugui ser intentar enganyar una altra administració pública. És tan senzill com això. Jo, de moment, perquè ese ítem així no està, no posa en cap lloc. Però és que la zona verda tampoc. La zona verda sí que està, que l'acabé de llegir. La zona verda, la implantació. Però vostè sap que la zona verda s'ha de pagar quan es passen les quotes urbanístiques? Però vostè sap que la zona verda s'ha de pagar
Implantar el què? Implantar-se una cosa en un altre nou. Si així diguera... Implantar vol dir posar-me una nova. Si així diguera asfaltar, encara que no haguem pagat les cotes com es pot asfaltar, es podria asfaltar. Resulta que no pots asfaltar. I vas a colar, asfaltar... Jo no he de colar res. Espera un moment. Ramon... Jo no he colat una farola a la Fabrella que tenia que tornar a Diputació quan t'ha passat la inspecció de Diputació, que val 2.000 euros, eh? Una farola a la rotonda de la Font Vella, 2.000 euros, la farola no està. I han cobrat 2.000 euros menys. Perquè va posar una farola que jo no sé quina farola el va posar. I mai te ho ha tirat de cara. Però avui, com estàs dient-me que jo vull colar-la, doncs te ho dic. Què vols que ho dic? Ja està. Ho dic de... Ahí està, ixa. I, bueno, si n'hi ha subvenció... I t'aconsella que ojo lo de tirar en cara. I després, lo del polígono a la subvenció de tirar... En el polígono va acabar el polígono, perquè no s'han demanat diners per acabar el polígono? Antes, si n'hi ha subvencions per acabar el polígono, perquè no s'han... Contesta ara? Sí. Perquè afecta parcel·les municipals. Afecta parcel·les municipals? I el polígono de l'Iria és tot de propietat privada. Però entonces no n'hi ha subvencions per acabar el polígono. Este, per exemple, en este sentit? A veure, n'hi ha. Però per què es va fer de gestió privada? Va ser el seu partit. El meu partit? El Partit Popular. L'ampliació VIC, sí. I després la de darrere d'aquí? Del Partit Popular, també. També totes? Sí. Fos massa bé. A veure, vostès encetren el polígono. Li perdonen les quotes als propietaris. No, no, nosaltres no vam encetar aquest polígono. Bé, no. Dic la zona de la que estem parlant. La B i la C. I l'ampliació futura, també. Que es va adjudicar l'any 2006 a Proyexba, una empresa d'asfaltos Verola, en l'últim govern del partit. Però clar, això està en el document, no farà falta que ho expliqui allà, no? Suposa que ho hem de saber. Suposa que estem parlant del seu partit. Doncs el govern d'aleshores va permetre, no estic jutjant, va permetre que se deixaran de pagar les quotes i se continuarà l'activitat. Molt bé. I ara, quan els propietaris s'han donat compte que tenen una parcel·la que no està acabada d'urbanitzar, que l'accés és penós, que no tenen llum per les nits, que no tenen les voreres acabades, que les conductes de l'electricitat i les comunicacions no van per baix terra, o algunes, la majoria no van per baix terra, ara s'han donat compte que s'ha d'acabar. Doncs ja ho sabien. I per què no ho van fer? No ho sé. Perquè no ho van fer l'any passat, o l'altre, o l'altre. Claro. Vol que us diga, frase textual, no em ve bé. Però és que no li vindrà mai... Ja, però és que vostè sí parla de valor. Vostè no ha tingut cap de valor. A més, ha caçat el cap perquè li han demanat que paguin diners públics les seues obligacions i els ha dit que sí. Vostè també. Jo no us vaig... Jo però no ho ha pagat. Vostè sí, la zona verda la paga vostè. La zona verda era propietat municipal i entrava dins de la implementació de zones verdes. Per tant, no els hem pagat res. I entrava dins de la subvenció. Açò, que no entra dins de la subvenció. I els que van vindre a pressionar-lo, ja ho saben, perquè van vindre a pressionar-me a mi. O sigui, que no m'ha d'explicar res. Que vostè pareix que hagi descobert en Monada. Tots problemes, tots són problemes. Però clar que tots són problemes. La foto està molt bé, la foto. Però així, el 90% són problemes. O més. O més. Per tant, a mi no m'ha d'explicar que el pressionen i que no he tingut jo valor d'exigir-los a ells que acabaren el polígono. A mi no m'ho pressiona ningú, jo és una reunió... No, quan té una reunió li diuen una cosa que ells ja saben que els anteriors governs li han dit que no, perquè això és el truco de tota la vida. Quan canvia l'alcalde, toquen a la porta a demanar el que l'anterior alcalde no els ha volgut fer. I parlen per mi i parlen per tres o quatre alcaldes que he conegut. I tots han dit el mateix. Perquè quan parla problemes, interessos, sobretot interessos. Perquè si són problemes legals, la gent va al funcionari, ho aclarís i s'ha acabat. Però quan és una cosa que no es pot fer en papers de manera oficial i transparent, no van al funcionari, van al polític perquè es faci un tracte de favor. I això ha sigut ara, i era l'any passat, i era l'altre, i l'altre, i l'altre. Perquè desgraciadament, vivim en aquest món.
I així n'hi ha molt de consentiment i molta relaxació en moltes coses. Administrativa, estic parlant, i sobretot política. Què passa? Pues que la gent, si vol una ajuda d'assistència social, de benestar social, i sap que té tota la família del paro, que ningú cobra, que té tres xiquets i que està pagant un lloguer, se'n va a l'oficina de benestar social, demana l'ajuda, tramita papers i li se dona. Però quan una família no reuneix aquestes condicions, no va al funcionari. Toca la porta de l'alcalde o del regidor de benestar social i li demana que, per favor, que li pague X. Però és que funciona així, però, i si no, no, crec que ho sabem tots que funciona així. Una altra cosa és el valor que ha de tindre la persona que està a esta part de la taula per dir-li no, així no. Per això sí que n'hi ha de tindre valor, perquè dir que sí a tot és molt fàcil, no fa falta valor. A mi no fa falta ni un gram de valor. Però dir-li que no a la gent, dir-li que no a la gent, o no a Aixina, això fa falta tindre molt de valor, i al final acaba pagant-se. Acaba pagant-se de moltes maneres. Però acaba pagant-se. Perquè tampoc es tracta de tindre més valor o menys, se tracta de dir, la llei diu això. Jo ajudaré tot el que siga possible. Però la llei diu això. I si hi ha propietaris que no han pagat les seues quotes d'urbanització, les haurien de pagar. Jo no les vaig exigir, perquè al final els perjudicats són ells, que van tots els dies allí i passen per eixe carrer sense asfaltar, eixes voreres sense rajols, eixos carrers sense llum, i els que ho pateixen són ells. Però a ells, a molts d'ells, els té igual, perquè altra gent no, altra gent vol pagar i vol que s'acabi, perquè són empresaris més ells i honrats. I volen que allò s'acabi. Però hi ha altres que no, que es ve mal pagar la contribució, que es ve mal la toma d'àurea contra incendis, que és que ja veus tu que tinc que pagar el FEM. Si una empresa, el seu problema vital d'esta vida és no poder pagar la contribució, entonces té un gran problema, i s'empresa. S'empresa no és viable. Però no és viable no perquè no puga pagar la contribució, sinó perquè o, no, o té un producte que no funciona, o té una mala logística, o té una mala gestió, o la gent ja no compra el que ven, jo què sé. Però que una empresa es queixi de pagar impostos, que estan tassats per llei, i que quan s'ha muntat l'empresa ja sap que s'ha de pagar, una cosa és que ara vinguem a dir, no, ara vam exigir una quota extra de 100 euros per metro quadrat a tots els empresaris. Home, però ahí hi hauria gent que diria, escolta, això què vol dir? Vale? Però dir-los que no a una cosa que no entra a la subvenció, això és el que tocaria, sobretot perquè ja ho saben, perquè són els mateixos que es queixen tots els anys. Perquè si digués fora gent nova, és que és la mateixa gent sempre, sempre la mateixa gent. I al final intenten traure rèdit. I si algú es fa cas, pues adelante. Adelante. I la gent al final el que busca és solucionar els problemes. N'hi ha gent que ho busca de manera honrada i n'hi ha gent que ho busca de manera que si se pot estalviar alguna cosa, pues que se ho estalvia. I al final estem parlant de si allò val 1.700.000 euros tot, per dir alguna cosa, vale? Així estem parlant al final de 200.000 euros, que tampoc estem parlant d'una quantitat que estem dient així, que va acabar el món. Però el que sí que te queda, lo que, a mi el que m'agradaria que quedara clar, perquè va guanyar si s'aprovarà, jo ho tinc clar, això no hi ha cap problema. El que n'hi ha que, el que n'hi ha que quedar clar, i hauríem de saber tots els regidors que estem així, i els funcionaris també, crec que ja ho saben, però ho hauríem de saber, i deixar constància, és que el polígon no està acabat. I com no està acabat, perquè els propietaris no han pagat els diners que deuen, i aquests diners, aquests diners, s'haurien de dedicar a la millora del polígono, no a pagar les quotes pendents que tenen uns propietaris, no tots, uns. I si a mi me digueren que serveix per a millorar el camí del Farnes i per a que tots els treballadors puguen, i els empresaris, puguen anar a treballar, d'acord. O serviren per a repavimentar l'entrada del polígono de la CB 640 fins a la Redona, on està la gasolinera, una miqueta més allà, que l'asfalt ahí sí que està molt castigat, també ho acceptaria. Però demanar una subvenció per estalviar uns diners a uns quants empresaris no em pareix correcte. Això no em pareix correcte, perquè al final
anem a pagar en uns diners d'una subvenció de la Generalitat Valenciana les quotes d'organització d'uns quants empresaris. I així, conforme bé ha dit Ruta abans, tots volen que s'acabi el polígono. Ara, i a més, i fa tres legislatures també, i quatre, tots volen que s'acabi. Però que s'acabi com toca. I si l'Ajuntament, després, una volta cobrades les quotes, una volta els empresaris havien posat els propietaris, havent posat els diners per a pagar allò que deuen, pues entonces es millorem. En lo que vulguen. Sempre ho fa aixina. En lo que vulguen, ho millorem. Ho millorem. No ho acabem. Ho millorem. I jo crec que s'ha quedat molt clar que la diferència és que uns pensen d'una manera i altres penseu que pues, n'hi ha que pagar-ho les quotes a una certa gent i ja està. Si jo entenc que la responsabilitat civil de l'Ajuntament és de l'Ajuntament, quan un camió rebenta una roda en la tapa del clavegueram perquè està més alta i ha rascat el càrter, no sé, vull dir, si ja, si ho sé, una persona a peu camina el camp, si està clar. Però això passa perquè no està acabat. Perquè si estiguera acabat, no passaria. I llavors al final entra en contradicció el que demanen i el que expliquen. És que l'asfalt està deficient, no, perdona, l'asfalt no està deficient, no n'hi ha asfalt. Llavors, com no n'hi ha asfalt, no pot estar deficient. Així que, ja per no repetir-me més, jo crec que queda clar. I al final, si li s'ha de dir a certa gent, aixina no. Fem-ho com toca. Acabeu-ho i després ho millorem. Acabeu-ho i ho millorem. Però, és que jo dic 10.000 euros, bueno, aixina en deure 8.000, perquè l'Ajuntament me'n pagarà 2.000. Doncs pues no, no estem d'acord amb això. Sobretot, però no és que no estem d'acord ara. És que fa 3 anys que estem dient-los que no. Que això no és nou d'ara. Que igual els propietaris afectats ja ho saben el que estic dient-los jo. I no estan sorprenent-se de res, perquè ja ho sabien. I saben el que pensem, perquè ja els ho hem dit moltes voltes, tots els anys. De fet, tots els anys els hem dit el mateix. I alguns companys seus, alguns propietaris, també ho saben i estan d'acord en que això no ha de ser així. El que passa és que al final també pues ningú vol enfadar-se i ningú vol que el seu veí, pues bueno, pues a mi no m'ho han pagat, però bueno, si ho paguen a ell, pues mira, això és el que ha tingut. Bueno, és una manera de pensar molt legítima, però el que diem és que el que estem dient ara, en el ple no, perquè no ha eixit, però als propietaris afectats, els que van vindre a la reunió, evidentment, a les reunions i a la junta directiva de l'associació, també els ho hem dit totes les voltes. Aixina no. El soci, trigueu de tota la part els vulgueu, però això no, això ho heu de pagar vosaltres, perquè per llei ho heu de pagar vosaltres conforme va pagar els d'abans i conforme ha pagat el després. Perquè si no, jo tinc un polígono, he pagat totes les cotes, l'Ajuntament m'ha marcat tot, m'ha fet pagar en un calendari de pagos totes les zones d'aprofitament urbanístic que no he donat a l'Ajuntament i jo he complit. I ara la meva veïna, ara vagi un perdones, una part. Ah, doncs pues a mi també vull que m'ho perdones. És que tu ja ho has fet. Doncs pues torna a veure. És molt senzill. És molt senzill de dir, de fer no és gens. Per tant, per resumir i tancar, el polígon del Carrascola, la fase B i C, no estan acabades. Per tant, entenem que no s'hauria de demanar una subvenció per a millora de polígonos quan anirà destinada a costejar una part de les obligacions que tenen els propietaris d'aquestes zones. Si me demanaren opinió, pues, igual dedicaria aquests diners a millorar l'accés per la zona del Camí de Farrasí o per la zona de la redona de la CD640, per dir una cosa. ¿Vale? Però bueno, pues, al final el ple decidirà. També, pues, el que vull que quede constància és que al nostre entendre el polígono no està acabat i per tant queden pendents quotes d'urbanització que conforme ha manifestat l'alcalde n'hi ha voluntat dels empresaris de pagar-les. Ja, si em pareix molt bé. I jo em pregunto és per què han estat 20 anys sense aquesta voluntat. Pues suposo que al final la gent li se fa una bola i al final diu jo no vull tindre la parcel·la aixina, què tinc que fer? I hi haurà gent que ho farà, i hi ha gent disposada a fer-ho. Però hi haurà gent que sempre li vindrà mal, jo ja ho sé. Però bueno, doncs això és com tot, al final hi ha un polígono molt gran, molt important, que hi ha una zona que no és ni la primera ni és l'última, curiosament, és la del mig, que està per acabar.
Gràcies. Partit Popular, vol dir alguna cosa? Ninguna observació. Molt bé. Pues, passem a votar. Vots a favor de la proposta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7. Vots en contra? Abstencions? 5. S'entén aprovat per 7 vots a favor. Molt bé. Passem al punt següent. Resulta que va demanar un pla contra local contra incendis. Va vindre per a fer unes xicotetes modificacions i en una d'elles s'ha d'aprovar el pla local de cremes. Ah, bueno, perdó, sí. Sometem la ratificació, votem la ratificació per a la inclusió del punt de l'ordre del dia. Vols a favor de la inclusió? Vale. Sobre el que estava parlant, hi ha que aprovar el pla local de cremes i s'ha aprovat per pleno. I com l'hem incluït en este... És una empresa que l'ha fet, la mateixa empresa que estava portant a terme els treballs en el pla contra incendi local, i bueno, doncs necessitem tindre aprovat aquest pla local de cremes per a poder presentar-lo, explorar-lo i després poder reprendre el pla local contra incendis forestals local. Entonces, la urgència de tindre això perquè ve l'estiu i bueno, doncs necessitem començar a treballar en això. I per això la urgència de portar-lo al pleno perquè després té que estar uns dies exposat antes de l'aprovació definitiva. I bé, partit, compromís, vol dir? Algú al respecte? No, només... Només preguntar, el pla local de cremes estava inclòs dins del pla de prevenció d'incendis. I quan el vam aprovar l'any passat el pla de prevenció d'incendis no es donava per aprovar el pla local de cremes? No. Aquesta era la meva pregunta, perquè estava inclòs dins, es va votar en un plenari, es va estar exposat al públic. És que no sé, era el dubte, igual. Vale, l'empresa que estava fent lo de la contraincendis local, Natura i Cultura, que la vau contratar vosaltres, vale, hi havia uns errors i es tenien que subsanar. Entonces, l'empresa s'ha posat en contacte amb vosaltres perquè necessitem tindre aquest pla contraincendis local aprovat per demanar subvencions i per tot, perquè ens fa falta. Entonces, un dels punts que ens diuen és que aquest pla local de cremes estava molt desfasat, era molt antic. I entonces es tenia que actualitzar i es tenien que fer pues, bueno, uns seguiments i uns, corregir unes xocotetes coses que n'hi havia. Però això, o sea, que no, és, no té una altra explicació. Ah, vale. Sí, això perquè ells m'ho requerien que com ja feia molt de temps que estava fet, pues es necessitava actualitzar un poc, però això s'ha fet i el necessitem perquè si no el pla contra incendis local no puguem seguir davant en ell. Vale, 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 ja. Sí. Si no, era per saber això, perquè com... La mateixa empresa que està fet, i ells són els que ens han donat les pautes, estan aconsejant-nos i estem seguint així. Vale, vale. Sí, va saber això perquè donava per entès que estava integrat dins del pla de prevenció d'incendis, que es vam aprovar així i vam enviar a la conselleria per a que fera les modificacions. A part de les modificacions, pues, sí. Perfecte, vamos, que no n'hi ha. Molt bé. Passem a votació. Vots a favor. No hi haguem més punts, perquè activitats de control en l'extraordinari no n'hi ha, i precs i preguntes tampoc n'hi ha per part de l'oposició ni per part del públic. Queda per acabada aquest plenari i si algú vol fer alguna pregunteta, ara quan acabem li contestarem de bon gust. Gràcies per haver vingut.